Vale, perfecte. Comencem, doncs. Jumping jacks, tothom dret. Vale. Jumping jacks, el primer set farem obrir-tancar. Vale, el normal, el típic. Sí? Comencem. 3, 2, 1, som-hi, 25 segons, va. Som-hi, aguantem. Puc posar una mica de música? Som-hi, aguantem aquí 25 segons. Quatre, 3, 2, 1, vale. Agafem la pilota. Vale. Agafem la pilota a peu coix, ens la posem aquí. Sí, i aguantem aquí durant 25 segons. Preparats? 3, 2, 1, som-hi, aguantem. Aguantem aquí. Aguantem, si voleu anar una mica avall, tornar a pujar. Aguantem, fem estabilitat. D'aquí 3 segons, tanquem els ulls. 3, 2, 1, ulls tancats. I aguantem aquí, que aquesta costa més. Aguantem. Aguantem. 3, 2, 1. Vale. Canvi de cama. Vinga, aquestes cames dolentes. Com aixequeu la pilota. Vale, aguantem aquí. 25 segons. 3, 2, 1. Vale. Som-hi. Vale, tanquem els ulls en 3, 2, 1. Tanquem els ulls. Tres, 2, 1. Vale. Vale, continuem tenint la pilota. Vale, el que farem serà genolls amunt i anem a tocar amb la planta. Vale? Som-hi. Preparats? 25 segons. 3, 2, 1. Som-hi, va. Aguantem. Va, que aguantem aquests passions. 3, 2, 1. Vale. Vale. Primer set d'escalfament. Anem a fer una altra vegada. Jumping jacks. 25 segons. Vale. Si abans hem fet obrir i tancar, ara fem creuats. Vale. Sí? Preparats? Comencem en 3, 2, 1. Som-hi, va! Creuem les cames. Som-hi. Va. 5 segons. 3, 2, 1. Vale. Deixem anar una mica les cames. Som-hi, preparats per fer propio. El mateix. Agafem la pilota. La col·locarem aquí. I el peu coix. La fem estabilitat, d'acord? Preparats? 3, 2, 1. Som-hi! Aguantem. Vinga, aguantem, estabilitat amb la cama. Som-hi. En 3 segons tanquem els ulls. 1, 2, 3, tanquem els ulls. Som-hi. Aguantem. 3, 2, 1, vale, canvi de cama.
A cama dolenta. Ens preparem. 3, 2, 1, som-hi. Aguantem aquí. Aguantem. Estabilitat amb la cama. En 3 segons, tanquem els ulls. 1, 2, 3. Ulls tancats, som-hi. Aguantem. 3, 2, 1. Vale. Col·loquem la pilota. El que farem serà durant 25 segons, el mateix. Si voleu anar canviant, anem donant voltes. Vale. Preparats? 3, 2, 1. Som-hi, va. Tres, dos, un. Vale. Vale, segon set d'escalfament completat. Farem el tercer de jumping jacks. Hem fet obrir, tancar, el creuat, ara endavant i endarrere. Vale? Preparats? 3, 2, 1. Som-hi, endavant i endarrere, va. 25 segons. Amb carrera, fem servir els braços també. Vale! Agafem la pilota. Som-hi. Ens ho col·loquem amb el coix. Aguantem aquí. Vale? I aguantem aquí. Preparats? 3, 2, 1. Aguantem. Ara no tancarem els ulls. Ens anem notant cansats. Aguantem. Podem jugar una mica. Endavant, endarrere, sense que ens caigui la pilota. 3, 2, 1. Vale, canvi. L'altra cama. Aquesta de la dreta. Problemes, Vale, aguantem aquí. Preparats? 3, 2, 1. Va, aguantem aquí. Juguem una mica. Com-hi, sense que ens caigui la pilota. 3, 2, 1. Vale. Últim exercici d'escalfament. Durant 20 segons. Pujarem i baixarem un altre cop. Vale, preparats? 3, 2, 1. Som-hi, va. 20 segons, som-hi. Tres, dos, un. Vale. Vale, campionat d'escalfament. Agafem la motxilla, uns 5-10 quilos a la motxilla, la col·loquem a darrere. Vale, farem sentadilla o squat. Farem 15 repeticions.
El que vull és que us col·loqueu com si us assentéssiu a la cadira, baixeu 40 graus, tornem a pujar. Preparats? 3, 2, 1, al meu ritme, som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Ens traiem la maleta, la motxilla, ens la traiem. Farem burpees amb 2 flexions. Comencem fent-ne 8. El que vull és no salteu tan alt, només és fer, saltem, baixem, fem 1, 2 i tornem a saltar. Tornem a començar. Preparats? Va, que és un exercici dur aquest, Sí? Preparats? 3, 2, 1, som-hi! Saltem, vinga, baix! 1, 2, vinga! Saltem, vinga, 1, 2, saltem, 1, 2, som-hi! Saltem, 1, 2, saltem, 1, 2, saltem, 1, 2, som-hi! Saltem, 1, 2, som-hi! Quantes en portem? Som-hi! 6, 2, saltem, 1, 2, última, saltem, 1 i 2. Bé, nois? Tornem a agafar la maleta i ens la col·loquem al davant. Al davant, som-hi. Albert, connecta la càmera. Albert, connecta la càmera. Som-hi, preparats? Anem aquí a baix. I aixecarem 15 repeticions, Preparats? Al meu ritme. 3, 2, 1, som-hi, amunt. 1. Aguantem a dalt. 1 o 2 segons i tornem a baixar. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14 i 15. Deixem la maleta i agafem la pilota. Farem la típica, la que us he dit abans. Ens posarem en forma de flexió i ens anirem passant la pilota d'una mà cap a l'altra. Preparats? Sí, tothom preparat? 3, 2, 1, som-hi en posició. Vinga, ens anem passant la pilota. Va. Tres, dos, un, hem acabat la primera sèrie de la part principal, tothom bé? Sí? Tothom bé, veig? Una cara de mort. 30 segons de descans i comencem un altre cop. Sí, jugadors connectats.
Molt bé, nois, som 36 jugadors connectats. Així m'agrada. Ens col·loquem la maleta, tots. Som-hi, maleta posada. Va. Farem sentadilla. Vale. Preparats? Comencem en 5 segons. 4, 3, 2, 1. Som-hi. Una, al meu ritme. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Vale. Deixem anar una mica les cames. Deixem la motxilla. Farem burpees amb doble flexió. En farem 6. Vale, que he vist que patia algú. Si voleu fer 8, en feu 8, Cap problema. Vale? Recordeu, no vull que salteu molt, només és fer això, 1 i 2. Tornar a saltar, 1 i 2. Som-hi? Preparats? 3, 2, 1. Som-hi, saltem. Vinga, va. 1, 2. Som-hi. 1, 2. Som-hi. 1, 2. Som-hi, saltem. 1, 2. Comptem 3. 1, 2, 4. Som-hi. 1, 2. 5, última. 1 i 2. Bé, nanos, bé. Vale, agafem la motxilla. No sé. La col·loquem al davant. Anem fent el vídeo, no? Anem fent el vídeo, igual. Vale, estem a terra tots. Vale, recordem la motxilla, la posem al davant. Ara aguantarem 50 segons. Preparats? 3, 2, 1. Vale, aguantem a dalt. Aguantem aquí. Som-hi, va. Aguantem. Portem 20 segons, aguantem. Que estem a més de la meitat ja. Aguantem. Deu segons. 10. Va, som-hi. 5, 4, 3, 2, 1. Vale. Deixem la motxilla. Agafem la pilota. Farem la flexió i anar passant la pilota de mà en mà. Vale, durant 25 segons. Preparats. És l'exercici que hem fet abans. Vale, anar passant la pilota. Vale. Preparats? 3, 2, 1. Som-hi. Tothom amunt. Vinga. Som-hi. Anem passant la pilota de mà en mà. Abdominals fortes. Som-hi, 10 segons.
nois. Segon set completat. Tothom bé? Sí, a veure què polsa. Bé, bé. Bé, nanos. Ballem una mica. Mare meva, tio. Vale, ens posem la maleta, un altre cop, la motxilla, al darrere. Comencem sentadilles en 10 segons. 5, 4, 3, 2, 1. Al meu ritme, som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Vale. Deixem la motxilla. Vale, farem burpees amb 2 flexions. Vale. Saltarem, anirem a baix, doble flexió, tornem a saltar. Vale, farem 6 vegades. Preparats? 3, 2, 1, va. Saltem. Vinga, 1, 2, som-hi, saltem. 1, 2, som-hi, saltem. Vinga, 1, 2, som-hi, saltem. 1, 2, en portem 3. Saltem. 1, 2, som-hi, saltem. 1, 2, última. Saltem. 1 i 2. Molt bé. Vale, agafem la maleta. Ens la col·loquem al davant. Som-hi, nanos, no parem. Vale. Farem 10 repeticions. Al meu ritme. Preparats? 3. Recordeu que dalt aguantem entre 1 i 2 segons, vale? 3, 2, 1, som-hi amunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale. Agafem la pilota. Preparats, ens col·locarem en planxa i ens anirem passant la pilota de mà en mà. Preparats? 3, 2, 1, som-hi, va, aguantem, anem passant la pilota. Vale. Vale, ens posem l'esterilla. Anem a fer abdominals. Agafem la pilota. Vale. El que farem serà primer set d'abdominals russes. 50. Vale. Després farem pujar i baixar. Vale. Sí. Farem la bicicleta.
bé. Farem la lateral, canvi de cama, anant-nos a tocar els turmells, la típica B, agafant-nos els genolls, i acabarem amb una planxa de 30 segons. Preparats? Això, entre canvi i canvi, ha de ser ràpid, que ens notem les abdominals cansades. Si no, treballarem. Comencem abdominals russes. Tothom. Sí? Preparats? Recordeu, peus en amunt, toquen al terra. 3, 2, 1, som-hi, 50, som-hi, una. 10. 20. 30. 40. 50. Canvi. Pugem creixent. Som-hi. Una. Dues. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Següent, la bicicleta. Farem 25 de ràpida, som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Canvi. A lateral. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Canvi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Canvi, anem a tocar el turmell. 50, 1. 10. 20. 30. 40. 50. Ara farem la B, amunt i avall, en farem 20, de ràpida, som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Planxa, 30 segons, comencem en 3, 2, 1, som-hi amunt, comptem aquí. Comptem 15 segons, som-hi, estem a la meitat. Perquè ja estem. 10 segons, som-hi, aguantem. 3, 2, 1, vale. Molt bé, nois. Fins aquí la sessió d'avui.